Intervinc en nom d'Esquerra Republicana de Catalunya per posicionar-nos sobre els pressupostos i sobre les esmenes a la totalitat. El primer que volem dir per part d'Esquerra Republicana és que aquests pressupostos són uns pressupostos que no ens agraden. Que no ens agraden perquè no hi ha els recursos suficients i no els recursos que voldríem per cobrir les necessitats de la nostra ciutadania. El marc polític, la situació de crisi econòmica, fa que no puguem oferir l'actual Generalitat de Catalunya, no puguem oferir al govern de la Catalunya autonòmica uns recursos adequats a les necessitats de la nostra gent. En primer lloc, permeti'm que faci una petita introducció o una petita comentari sobre la situació en la que s'elaboren aquests pressupostos. En primer lloc, l'entorn macroeconòmic. La crisi econòmica no s'ha acabat, s'ha acabat la recessió, però la crisi econòmica continua. I després d'uns anys en què el producte interior brut s'ha anat reduint al nostre país, sembla que el 2014 hi ha alguns indicis, no ens atreviríem a dir nosaltres, més d'estabilització que no pas de gran recuperació del producte interior brut. De la mateixa manera, en els darrers anys, i la previsió també per l'any 2014, és que la demanda interna, és a dir, el consum de les famílies i les inversions de les empreses es segueixi reduint fins i tot l'any 2014 un 0,1%. Malgrat això, veiem com les exportacions han anat augmentant durant tots aquests anys i s'ha mantingut un ritme sostingut important. L'altra cara de la moneda és que l'atur en els darrers anys ha crescut molt i malgrat que pot haver-hi alguna petita reducció, sobretot per pèrdua també, sobretot també perquè hi ha hagut molts demandants d'atur que van caient de les llistes perquè es redueix la població activa, doncs pot haver-hi una reducció de l'atur l'any que ve d'un 0,6% com consten a les memòries dels pressupostos. Les empreses i les famílies en els darrers anys s'han anat desendeutant, malgrat tot, sobretot perquè no han agafat crèdits nous i s'han anat amortitzant els crèdits anteriors i per tant avui tenen més capacitat de poder afrontar el nou escenari econòmic. Però això és la macroeconomia. Hi ha patiment, hi ha centenars de milers de persones que voldrien treballar i que no poden treballar, hi ha famílies que no poden fer front a les despeses fonamentals per viure amb dignitat, hi ha empreses que tanquen i cada dia, malauradament, coneixem nous casos. Per tant, quan hi ha patiment i quan hi ha necessitats que no poden ser cobertes, aquests pressupostos, malgrat que hi ha hagut un esforç molt important i que nosaltres els defensem, no podem sortir a treure pit. Seria absurd que algú sortís a treure pit d'uns pressupostos presentant uns números magnífics quan estem en una situació de molt de patiment. La macroeconomia és important, però cal baixar a la microeconomia i a les realitats per veure que estem molt lluny d'allà on ens tocaria. La crisi econòmica ha afectat en els pressupostos de la Generalitat amb una afectació sobre els ingressos, tant perquè ha caigut la recaptació com també perquè l'accés al deute és molt més difícil i a partir de la crisi de Grècia, el maig del 2010, es va haver-hi un tancament al deute subestatal d'Europa. I també sobre les despeses, perquè augmenten les necessitats i, per tant, augmenten les despeses que s'haurien de fer. Alhora ens hem trobat un boicot per part de l'Estat a noves mesures impositives, com l'impost sobre la banca, que provoca també la generació de nova despesa, el cas més clar és la qüestió de l'IVA. L'Estat impaga deutes reconeguts i pendents com a disposició addicional tercera i on els recursos finalistes, i avui que el Partit Popular es referia als serveis, a les persones que busquen feina, per exemple, els fons de polítiques actives d'ocupació que l'Estat transferia, s'han reduït. I a més tenim un objectiu de dèficit de l'1% que suma el dèficit fiscal estructural que pateix la nostra societat. En un moment de crisi hem vist que de la mateixa manera que deien que el rei va nu, que l'autonomia va nu, que és insuficient per garantir l'estat del benestar que es mereix la nostra ciutadania. Per tant, des d'Esquerra Republicana entenem que hem d'utilitzar tot el marge que ens permet el marc polític actual, però alhora hem d'aspirar a superar aquest marc, perquè amb l'actual marc no podrem mantenir gaire més temps l'estat del benestar i, per tant, per nosaltres, per Esquerra Republicana, totes les qüestions que es tracten en aquest Parlament, però també els pressupostos, perquè són una qüestió molt important, van intrínsecament lligats al procés d'autodeterminació. Entenem que cal un nou marc i que l'ha de decidir la gent.
I nosaltres, algú deia que es gasten diners en urnes, doncs si ens deixen les urnes, doncs els haurem de gastar, aquests diners del pressupost, i per tant el que volem nosaltres és posar urnes perquè la ciutadania decideixi. Els objectius d'Esquerra Republicana en aquesta negociació que hem portat a terme les darreres setmanes amb el Departament d'Economia ha estat intentar aplicar allò que ens havien compromès. No només en l'acord d'estabilitat parlamentària en Convergència i Unió, sinó ja en la discussió dels pressupostos de l'any 2012, on Esquerra Republicana va ser l'únic grup que va presentar una esmena a totalitat a la llei de mesures amb text alternatiu, amb propostes alternatives d'ingressos. Aquelles mesures que proposàvem s'han anat incloent al llarg de l'any i singularment en aquest pressupost a l'apartat d'ingressos. L'objectiu quin és? L'objectiu és no reduir més la despesa. S'està reduint de manera molt important la despesa en aquests darrers anys i, per tant, perquè en un futur torni a créixer per poder cobrir les necessitats de la nostra ciutadania, primer ha de deixar caure. I això és el que hem aconseguit amb aquesta negociació i també doncs, buscant, evidentment, i fent un repàs de totes les partides d'ingressos dels pressupostos. Apostant per una nova política fiscal, progressiva i ambiental. I ho diem clarament, creiem que hem esgotat, d'acord amb les competències de la Generalitat i la realitat de la nostra economia, tot el marge fiscal que hi ha a les nostres mans. Creiem que no podem augmentar més del nivell que hem arribat amb aquests acords la pressió fiscal sense afectar negativament l'economia i que el camí ha de ser, evidentment, un nou marc polític, però també ha de ser el combat del frau fiscal i per això, per exemple, es crea el cos de tècnics de gestió de l'Agència Tributària de Catalunya. I creiem que, malgrat que el pastís de despesa sigui més petit, podem repartir-lo de manera diferent i, per tant, es prioritza en tant per cent la despesa social, per tant, uns pressupostos més socials en termes relatius, tot i que en termes absoluts és evident que hi ha hagut retallades en els darrers anys i que ara el que fem és parar el cop i no continuar fent retallades complementàries. En l'àmbit d'ingressos es posen sobre la taula algunes propostes fiscals que ja s'han implementat i d'altres que acompanyen aquest pressupost, com singularment la recuperació de l'impost de successions i donacions. L'any 2012, en la discussió dels pressupostos, d'Esquerra Republicana van fer la reflexió de què faríem si estiguéssim al govern. Què faríem si ens poséssim al lloc del conseller Mascolell i haguéssim de fer aquests pressupostos. I per això vam elaborar tot un conjunt de mesures. Ens hagués agradat avui, en aquest debat, que per part dels grups que han presentat l'esmena de totalitat haguessin intentat fer aquest exercici. Perquè això t'obliga a ser més realista, a assumir les contradiccions, assumir que la realitat no és com voldríem i que els instruments que tenim a l'abast no arriben fins on voldríem que arribessin. Jo m'he anat apuntant les mesures d'ingressos que han proposat alguns grups. Totes estan incloses, totes. Les mesures fiscals, les mesures de cobrament a tercers que va presentar el nostre grup al passat ple en matèria de la sanitat, intentar reduir la qüestió, la pressió de l'endeutament està inclòs amb els refinançaments i l'aplanament que hi ha hagut dels compromisos financers i entenem que augmentar alguns impostos encara més creiem que ja podria arribar a ser negatiu. En el cas de l'impost de successions, nosaltres ens vam comprometre a tornar a l'escenari que hi havia a la reforma del 2010, que és el mateix que, per exemple, va proposar el Partit Socialista amb una proposició de llei que encara s'ha de debatre i que ara veig que vol anar més enllà. Però, en tot cas, proposant el mateix que en aquestes setmanes aprovarem aquí. I s'ha esmentat el tema de les bonificacions. El 57% d'aquestes bonificacions venen marcades per imperatiu de normativa estatal. La resta, si es diu que s'han de tocar, s'han de dir quines, perquè no hi ha gaire marge. Bonificacions de l'IRPF per lloguer, les bonificacions de l'impost de transmissions patrimonials per joves que volen accedir a l'habitatge o persones amb discapacitat, és que no hi ha gaire més marge. Per tant, quan es fan aquestes propostes, concretada i mesures quantificades. En l'àmbit dels ingressos, hi ha un aspecte important, evidentment, que no podem deixar passar. Hi ha una partida important d'ingressos, que és la concessió d'actius reals i vendes d'actius per part de la Generalitat. És una partida gran, és una mesura extraordinària, és una mesura que no pot ser recurrent, perquè pots vendre les coses una vegada, però no te les pots vendre la mateixa cosa dues vegades, i les concessions, normalment els terminis de concessions, doncs, són d'uns quants anys, i per tant, fins que ho puguis tornar a fer i capitalitzar en el primer any tot el cànon de la concessió, doncs, no, ha de passar un temps.
Sobre la concessió d'actius i vendes, nosaltres el que vam plantejar al Departament d'Economia i que avui doncs, plantegem i hem fet públic, com hem fet anteriorment, nosaltres entenem que ha de servir per poder obtenir, evidentment, els ingressos que ens permetin no reduir la despesa, però que, evidentment, hi ha aspectes que no té cap mena de sentit que estiguin operacions que s'hagin d'incloure aquí. No podem afectar els serveis de l'estat del benestar. La Generalitat té molts actius que, evidentment, es poden optimitzar i, per tant, demanem al conseller que se sigui especialment transparent durant aquest any amb el Parlament de Catalunya i que es comparegui cada vegada que s'hagi de fer doncs, una operació significativa en aquest àmbit i que hi ha aspectes en què el que no té sentit és que es venguin el que són els instruments de política pública. No tindria sentit que ens venguéssim els bisturins dels cirurgians, tampoc té sentit que ens venguem l'habitatge per les polítiques d'habitatge. Poden haver-hi algunes operacions petites de sòl industrial, d'habitatges desocupats en un lloc on no hi ha cap mena de demanda, però entenem que l'habitatge social, com vam traslladar en el seu moment al Departament en aquesta negociació, per nosaltres és una qüestió que no s'ha ni de contemplar. Aquesta partida de concessions i de vendes d'actius, evidentment, es pot reduir. I es pot reduir demanant a l'Estat que compleixi. Hi ha uns deutes pendents, hi ha una revisió del sistema de finançament, hi ha unes bestretes del model de finançament fet amb un escenari molt conservador que es pot flexibilitzar, per tant, aquí hi ha tots uns ingressos que poden venir durant l'exercici 2014 que ens haurien de permetre reduir aquesta xifra i, per tant, tot allò que vingui d'aquesta batalla política serà concessions de menys que aviam porten un esforç de gestió però també d'acord polític que s'hauran de fer. En l'àmbit de la despesa global respecte a l'any 2013 es manté. És veritat que alguns grups, amb tota la lògica, nosaltres també ho hem fet, han comparat amb quina era la despesa anterior. El que no té cap mena de sentit a l'hora de valorar políticament aquests pressupostos és comparar el pressupost 2014 amb la despesa del 2010. I no té cap mena de sentit perquè no estem en les mateixes condicions que el 2010, han passat uns quants anys de crisi i si tots plegats diem als responsables polítics que en algun moment han dit que sortim de la crisi, si no els hi podem dir referent a la creació de llocs de treball, tampoc ho podem dir referent a la despesa pública. I com que estem en crisi, la Generalitat es veu afectada i no podem fer veure que això no passa. I tampoc podem obviar que l'any 2013 va haver-hi una política activa respecte a l'objectiu de dèficit per part del govern de l'Estat en què va centrifugar la càrrega de la reducció del dèficit públic a l'estat espanyol a les comunitats autònomes i que això, evidentment, ha tingut una afectació. Per això, precisament, es va presentar batalla per poder passar del 0,7 a l'1,58% de dèficit. Per tant, la despesa global respecte al 2013 es manté. És evident que si anem en algunes partides concretes hi ha variacions perquè hi ha reprioritzacions i això ens obligarà a Esquerra Republicana a ser molt actius en la vigilància i en la col·laboració amb el govern per l'execució pressupostària, però nosaltres voldríem citar quatre exemples del que creiem que són actuacions en matèria de despesa que permeten visualitzar que realment s'està atenent amb la mesura que és possible a les necessitats de la nostra ciutadania. Augment de la renda mínima d'inserció fins a 173 milions d'euros, la més alta de la història, perquè la necessitat d'ara és la més gran dels darrers anys, de la història recent. Beques menjador, 42 milions, al mateix criteri. Ajuts a l'habitatge social, en un context en què l'Estat ha reduït les partides finalistes que anaven en aquest sentit, doncs de 49 a 56,6 milions. Programa especial contra la pobresa infantil, de complementari que ja es fa, de 3 milions d'euros. En un context també en què els interessos del Fons de Liquiditat Autonòmica per l'any 2013 suposen 517 milions d'euros i que des d'Esquerra Republicana volem manifestar no només el nostre desacord sinó també la nostra indignació quan des de l'espanyolisme se'ns ve aquí al Parlament a demanar-los que encara donem les gràcies perquè l'Estat presti diners a Catalunya. L'Estat, ho ha dit el conseller, és el nostre únic banc i això és veritat, però també hem de tenir present que els dipòsits que hi ha en aquest banc en bona part són nostres i no ens els deixen tocar. I a canvi ens deixen uns diners a crèdit, que no ens tornen a impostos, sinó que ens deixen uns diners a crèdit i evidentment s'han de pagar interessos. Com a conclusions, Esquerra Republicana mai dirà aquí que no hi ha alternatives. Segur que hi ha alternatives,
La qüestió és si són més bones o més dolentes, però nosaltres entenem que hi ha alternatives a aquest pressupost i l'alternativa a aquest pressupost és tenir més marge, poder decidir sobre tots aquests recursos fiscals que genera la nostra economia i la nostra societat. I acabo, senyora presidenta, aquests pressupostos són uns pressupostos que no poden agradar a ningú, són uns pressupostos que els ciutadans de Catalunya no cobreixen les necessitats dels ciutadans, però que són uns pressupostos que esgoten tot el marge que en aquests moments té la Generalitat en l'àmbit d'ingressos i en la que hi ha una plantada per no seguir reduint la despesa. Entenem que el marc polític és imprescindible. Des d'Esquerra Republicana, de la mateixa manera que allarguem la mà a la resta de forces per millorar aquests comptes, també som un grup que no donarem xecs en blanc i, per tant, estarem atents a l'execució del pressupost, però estarem també atents a entendre que amb els pressupostos d'una Catalunya autonòmica no podem aguantar gaire més temps perquè no podem cobrir les necessitats de la nostra ciutadania. I, per tant, en un futur, i per això treballem, i és part paral·lela en aquest debat que estem tenint ara, entenem que els ciutadans s'han de pronunciar per si volen un nou marc polític que permeti, entre altres coses, gaudir de tots els recursos que generen els nostres ciutadans, que no són els d'una Catalunya autonòmica, sinó que són els d'una Catalunya Estat. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.